Per a treballar en l'obra a partir d'enguany cal una targeta professional de la construcció. És necessària per poder aconseguir un contracte. Les persones que ja estan treballant poden fer els cursos a través dels programes de formació contínua i de manera gratuïta, però els que estan a l'atur els han de fer pel seu compte. Per facilitar aquests cursos, l'Ajuntament ha contactat amb les empreses que els imparteixen per tal de poder organitzar-los a la Pobla. El que estem fent des de l'Ajuntament és facilitar el lloc per a que no tinguin que desplaçar-se la gent i fer-ho així en el centre social, el més segur, per a que tota la gent que estigui interessada, que vulgui seguir treballant en la construcció i que pugui optar a tindre ofertes des del Servef o des de qualsevol altre lloc, tinga aquesta targeta de professional de la construcció, que és el que li facilitarà el lloc de treball. Si hi ha suficients persones interessades per fer el curs, les classes s'impartirien al centre social. L'Ajuntament posa l'espai i reuneix els interessats. A canvi, al ser un grup gran, s'ha negociat amb les empreses formadores que el preu seria menor. I el que pretenem també en aquests cursos és abaratar-los. Aquests cursos se donen en empreses privades que tenen un cost, entonces el que pretenem des de l'Ajuntament és ajuntar molta gent, presentar-la a aquesta empresa tota la gent que tenim i que ens resulti un preu més barat. Tots els que estiguen interessats poden demanar més informació cridant al centre social al telèfon 96 276 32 10.